La inspiració és deixar entrar, és que la vida sencera penetra, entra. Moltes vegades generem unes cuirasses que no deixem que la vida ens penetri, perquè sempre que ens hem connectat a la vida, sempre no, però normalment, com que la percebem de la manera que ho percebem, genera uns impactes i ens anem tancant. Llavors, observa la inspiració com aquesta gran capacitat que tu tens de deixar que la vida entri. Pots fer una pausa a pulmons plens, que és permetre que tot el que entri gaudir-ho, perquè moltes vegades el que ens aporta la vida, el que la vida ens regala, és com si no fóssim mereixedores d'allò. No, deixa que entri, et sents mereixedor d'aquesta experiència, gaudeixes tot el que ha entrat, permets que hi hagi aquest intercanvi i després experimentes l'exhalació, que és el deixar anar. Observes que la inspiració, i anirem repetint perquè vagi calant com un mantra, la inspiració és una part activa de la respiració, l'exhalació és una part passiva de la respiració. La inhalació és activa, per tant, una cosa que és activa està vinculada i relacionada amb el sistema nerviós simpàtic. Una exhalació és passiva, està relacionada amb el sistema nerviós parasimpàtic. Per tant, si tu fas la inhalació i l'exhalació amb la mateixa proporció, estàs equilibrant. La respiració et pot ser còmoda, incòmoda, agraïda, gens agraïda, profunda, poc profunda. Pots percebre temperatures, textures, olors, profunditat superficial. Però no es tracta de jutjar-ho, si està bé o està malament, és correcte o incorrecte, simplement obrir-te a l'experiència, connectar-te en un espai de presència. Fareu 3 respiracions més profundes i anirem a moure una mica el cos abans de tornar a connectar només amb la respiració, connectarem amb cos i respiració. Allargueu la respiració, 3 respiracions amples, profundes. Si voleu, hi ha aquí que es completa respiració abdominal, toràcica, clavicular. Aquí cada una pot anar afegint coses, depèn dels seus coneixements. Si t'és fàcil i t'és còmode, pots fer una inhalació, pots fer un espai de retenció, pots fer un espai d'exhalació. Sentiu-vos còmodes de jugar, de descobrir. I sentir com penetra, com entra aquesta vida, com entra, com s'instaura aquí, com la gaudeixes, com exhales, com deixes anar aquesta part més passiva, d'entrega. Quan hauràs acabat aquestes 3 respiracions, fareu els moviments necessaris per posar-vos a dretes. Anem-nos a posar dretes. I des d'aquí, simplement, entrellaces els dits de les mans, respiració abdominal, toràcica, clavicular, si vols, fas un espai de retenció i exhales buides, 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 buides. I donem amplitud, donem expansió a aquesta part de la caixa toràcica que ens compartia la Montse, que hi ha desconeixement. Sentiu el moviment, seguiu amb el moviment, sentiu el vostre diafragma, com l'abdomen s'enfonsa, com crees distància entre el pubis i el plexe solar, com la teva caixa toràcica s'expandeix, com alliberes tensions dels teus omoplats, i és com sentir aquest arrelament des de les teves peus, o sigui, els peus ben apoyats al terra. I és pràctica molt simple, harmonitzada amb la respiració. Que te'n vas al que penses, torna al sentir, tornes a la respiració, cada inhalació, cada exhalació. Quan acabis et pots quedar dalt amb els braços estirats
i estirar tot el lateral del cos, o inclús portar les mans a darrere al cap. Inspires al centre, podeu provar-ho, amb les mans a darrere al cap i exhales. Inhales, exhales. Si et fa mal les espatlles, pots portar les mans a darrere. Si no et fa mal les espatlles i sents que estàs més còmode estirada, estirada. Però buscant expansió d'aquesta caixa toràcica, alliberant i obrint el nostre pit, obrint i desbloquejant aquest diafragma. Uns quants exercicis, pocs. Em quedo al centre. Des d'aquí entrellaço els dits de les mans, separo les cames, pujo els braços, és com si busqués sentir expansió o obertura, com el moviment de la respiració. Exhales, baixes a la gatzoneta. Desbloquejo el pelvis, inspiro, pujo, exhalo, baixo. Inhalo, pujo, exhalo, baixo. Inhalo, pujo, exhalo, baixo. Inhalo, pujo, exhalo, baixo. Però molta consciència de la respiració. Podeu fer la respiració Ujjayi. També crec que la vàrem compartir la setmana passada, sí, que és aquesta petita contracció de la zona de la glotis, que és una respiració que calma moltíssim. Quan acabes et quedes al centre, deixes els braços al costat del cos, agafes la pilota, en el teu cas, Montse, que vas dir que tenies una pilota de tennis, aquí a prop, i feu un bon massatge a tota la planta del peu, però sobretot a la part de davant. A la part de davant està vinculada i relacionada de forma de punts reflex a lo que és l'aparell respiratori, i crear aquest espai a la part de davant ens podrà ajudar a alliberar tensions, crear espai, que la ment es dispersa, torna al peu. Ens n'anem molt a la ment, i com més a la ment estem, més puja la respiració. Això també és molt bonic de veure. Com més ràpid va el cap, més puja la respiració. Podem fer tota la planta. I canviem de costat. Podeu apretar la part de davant. Podeu fer tota la planta. Podeu deixar la pilota i observar un moment els efectes de la pràctica. El fet de connectar amb el cos ens permet, això, crear espai, calmar. Porteu una mà a l'abdomen i l'altra al pit i observa si et perceps la respiració a la zona abdominal o a la zona toràcica. Si alguna de vosaltres la percep només toràcica, que m'ho faci arribar al grup i puc compartir material i vídeos per anar connectant amb la pràctica o respiració abdominal. Amplia la respiració, fes-la ampla, obre-te a descobrir-la. Abans compartíem que a nivell físic desconeixíem el que és l'aparell respiratori, com funciona. Ara t'obro que el sentis, que sentis l'aire com entra, com baixa per la laringe, la faringe, la tràquea, com omple els pulmons. Si el diafragma no està bloquejat, baixa, com l'abdomen puja. I a l'exhalar, ara em ve al cap un llibre que explica molt bé el que és la respiració abdominal, toràcica, clavicular. Si tinc una estona us ho compartiré. Però el més important, a part de la teoria, és la pràctica, és el sentir-ho. Des d'aquí anem a desbloquejar el diafragma. Podem portar les mans a sota de les costelles i baixar i treure l'aire. I entrar, desbloquejar el diafragma. Exhales, desbloqueges el diafragma. No forcis, ho podríem fer dalt, En realitat, si està les costelles desbloquejades, es pot fer dalt. Però el fet de baixar ajuda a entrar
i alliberar les emocions que s'han somatitzat en aquest cinturó. Seguiu el vostre ritme, seguiu el vostre ritme, seguiu el vostre ritme. Ens quedem al centre i observeu. Imagineu-vos que el diafragma és aquesta musculatura que hi ha aquí sota dels pulmons i el que passa quan es genera tensió a la musculatura és que això és com un cinturó. Llavors hi ha persones que desconnecten de l'abdomen i respiren només toràcicament. Sí? No saben respirar abdominalment perquè aquest cinturó els impedeix. Llavors es tracta d'alliberar això per omplir la part baixa dels pulmons i haver-hi aquesta consciència de la respiració abdominal, de la respiració toràcica, clavicular, que algunes de vosaltres ja teniu. A poc a poc ens estirem al terra, portarem una mà al pit i l'altra al melic. I ens obrirem a sentir la respiració abdominal, toràcica, clavicular. Qui necessiti fer primer una respiració i sentir com tot va trobant un ordre, primer respires. Els colzes toquen al terra, una mà al pit, l'altra al melic, relaxades les espatlles. Sents com el cos es va parant? Sents com la respiració va trobant un ordre? Però d'aquí una estona començaràs a incidir i a veure si pots percebre com l'aire entra, com omple, laringe, faringe, tràquea, bronquis, bròquiols, els pulmons, el diafragma baixa, l'abdomen puja, després la respiració se'n va a la part mitja dels pulmons, el tòrax s'expandeix i finalment arriba a la part toràcica. Retens, buides, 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 buides. Seguiu amb aquesta pràctica i depèn de cada una de vosaltres. Aquesta pràctica, en el meu cas, la incorporo cada dia abans de despertar-me, d'aixecar-me del llit, vull dir, de llevar-me. Abans de despertar-me no, abans de llevar-me. I al llit mateix hi ha persones que no poden fer-ho des del llit perquè es quedarien adormides. En el meu cas no. Em va bé poder-ho fer des del llit, llavors tu vas veient. Però és una pràctica que la tinc ja com molt incorporada, una de les moltes, i és, em desperto, respiració abdominal, toràcica, clavicular, retenc, buido, buido, buido. En el meu cas intento que sigui proporcional la inhalació, la retenció, l'exhalació i també faig espai de retenció a pulmons buits, que no és el vostre cas. Al vostre cas us demano simplement que feu inhalació, retenció i exhalació, que sigui còmoda, que sigui profunda, però còmoda, gens forçada, que no et doni la sensació que has de fer respiracions normals entre una i l'altra, que la respiració que estàs fent ara, que és una respiració abdominal toràcica clavicular, sigui còmoda. De vegades veus el lloc que t'és còmode quan vas a un lloc d'incomoditat. De vegades has de forçar i dius, vale, vaig enrere perquè m'he passat de voltes, o sigui, descobreix, juga, tampoc et quedis molt enrere. Descobreix quins són els teus límits. Només pots descobrir els límits quan vas i els passes de vegades, no? No n'hi ha un altre. I palpes per tu mateixa els beneficis que t'aporta el simple fet de fer una respiració rítmica. Algo tan simple com la respiració abdominal toràcica clavicular, almenys en el meu cas, a part de tot el que diu els llibres, el diafragma que compartia la Montse, no? El fet de que baixi, t'està fent un massatge a tots els òrgans de l'aparell digestiu. En el meu cas, al fer-ho abans de llevar-me,
Aquest massatge em permet que només aixecar-me ja hagi d'anar al lavabo moltes vegades. Permet que moltes tensions que s'han somatitzat en el que és l'aparell digestiu s'alliberin. I d'alguna manera, de forma més subtil, et permet connectar-te amb la part visceral, que és necessària i imprescindible. És una energia més masculina, la de l'acció. Quan dic masculina no em refereixo a homes-dones. Aquestes energies estan amb nosaltres i conviuen i es necessiten igual que ens necessitem unes a les altres. Les polaritats conviuen, no estan oposades, en guerra, estan en convivència permanent, es necessiten. Llavors, la respiració abdominal et connecta més amb una energia masculina, la respiració toràcica, més a l'espai del cor, una energia més femenina. I acaba la respiració que va al coll i al cap. És com integrar la part visceral amb la part emocional, amb la part mental. Quan haureu acabat de fer aquesta pràctica, us convidaré a fer l'escala que fèiem l'altre dia. Ens serveix per anar augmentant la capacitat pulmonar i per desbloquejar també tensions que hi ha en aquest espai. També ens serveix per aprendre a fer les fases de la respiració i tindre més control de la respiració. I ara inhalo, retenc, inhalo, retenc, inhalo, retenc, 5, 3, 4, els esgraons que tu vulguis que et siguin còmodes. I primer la inhalació és en format d'escala, l'exhalació contínua. Primer inhalo, retenc, inhalo, retenc, inhalo, retenc, exhalo. El número de parades que a tu et siguin còmodes. Pot ser només amb respiració abdominal, pot ser amb respiració abdominal, toràcica, clavicular, si ja tens molta pràctica i per tu és molt fàcil. Però en tot cas, amb respiració abdominal és suficient. Si no saps encara percebre si és abdominal, si és toràcica, perquè et costa, tens les mans, igual et dona pistes. Si encara no hi ha aquesta consciència, perquè de vegades estem desconnectades de la respiració del cos, no passa absolutament res. El més bonic de la pràctica és obrir-te a l'experiència del percebre, independentment del que perceps. Estàs obert a l'experiència de mirar i de descobrir. No és important el que descobreixes, que també, però el més bonic és aquesta actitud d'obrir-te a descobrir i no aferrar-te al que descobreixes, perquè llavors t'estàs limitant a descobrir coses noves, matisos nous. Igual pots relaxar parts del teu cos i ara tenir atenció als meus cervicals, les espatlles. Relaxar els ulls, relaxar la boca. Al moment que relaxes, el teu cos expandeix, s'obre molt més orgànica la respiració. La propera serà la inhalació contínua i les escales el fareu a l'exhalar. Exhalo, retenc, exhalo, retenc, exhalo, retenc, exhalo, retenc. I anem agafant consciència corporal, consciència de la respiració, control. Quan hi volem incidir de la respiració, intenta que els esgraons tinguin el mateix ritme, siguin de la mateixa alçada i de la mateixa profunditat.
Què vol dir? Que els esgraons siguin la mateixa alçada i la mateixa profunditat. Et pot anar bé el comptar, com us compartia amb els apunts, 1 ohm, 2 ohms, 3 ohms, mentalment. 4, 5, això depèn de cada una de nosaltres. Depèn del dia, també. Al mateix fer aquesta pràctica, observeu que aneu tancant la glotis i també hi ha aquesta consciència de quan exhales, no deixar anar de cop i et pots fer la respiració ujjayi, sentir la respiració ujjayi, que és aquesta respiració que fèiem una petita contracció de la zona de la glotis. Per tant, també anem sensibilitzant aquest espai, que sigui una respiració que només la percebis tu, pràcticament, i això et pot calmar moltíssim. Em costa dormir, no tenen per què ser tècniques complexes. L'invitació és que ara feu la pràctica amb els graons a l'inhalar i a l'exhalar. Com teniu en els apunts, podeu veure que fas inhalo, retenc, fins on tu et sigui còmode, exhalo, retenc, exhalo, retenc, exhalo, retenc, exhalo, retenc. Tenim un cos físic, tenim un cos energètic, i equilibrar el cos energètic incideixes directament en molts altres cossos. Incideixes directament a tots els altres sistemes del teu cos. Sistema nerviós, sistema endocrí. Quan acabareu, us quedareu un moment al centre, sentireu la respiració i et convido que deixis els braços al costat del cos ajuntant el dit polze amb el dit índex i el dit cor, els 3 primers, i observa on tu perceps ara la respiració. Hem anat sensibilitzant el cos i ara ajuntant el dit polze, el dit índex i el dit cor, deixant el dit anular i el dit petit a fora de l'equació. Obre't a percebre si la respiració la sents més amunt, més avall, si la perceps més a l'abdomen o la perceps més al tòrax. El sol fet d'obrir-te a experimentar i mirar és increïble, independentment del que percebis. De vegades ens comparem, l'altre sent molt, jo sento poc, no, cadascú té unes sensibilitats diferents. El fet d'obrir-nos a l'experiència és fantàstic i després podrem compartir si voleu. Ara et convido que canvis, que el dit índex surti de l'equació i entri el dit anular. Per tant, ara queden fora el dit petit i el dit índex. El dit amb el que assenyales i el dit petit queden fora de l'equació, lluny del dit polze. I ara observa si perceps un canvi. Si la teva respiració, de forma autònoma, perquè la respiració és autònoma, pot ser autònoma i pots incidir, de forma autònoma, ha canviat, hi ha hagut una modificació. Potser has notat alguna cosa, però encara no ho acabes de percebre, no passa res. Et
convido que facis un altre canvi. Tornis a portar el dit índex dins de l'equació i el dit anular i el dit petit surten d'aquesta equació. Els tres primers es troben i observa si hi ha algun canvi. Si la respiració ara ha canviat. Si és més toràcica, és més abdominal, si hi ha hagut un canvi, si alguna cosa ha passat en el teu cos, si alguna cosa ha passat a la teva respiració. Tornes a canviar, portes el dit anular a l'equació, deixant a fora el dit índex i el dit petit. I observa. Si no perceps, no passa res. Perquè t'obres a mirar, t'obres a descobrir què és el més interessant. Amb els pensaments de judici és impossible que descobreixis. Es tracta d'obrir-te al sentir. Però la ment predomina molt. Hi ha una part de la ment que critica constantment. Deixa això, obre't al sentir. El que tu perceps està bé. Vale, deixareu aquesta pràctica, portareu les cames cap al pit, fareu un balanceig cap a un costat i cap a l'altre, fent un bon massatge a tota la teva esquena. Des d'aquí fareu els moviments necessaris. Qui vulgui, no, els moviments necessaris els farem tots i ja farem la pràctica de Nadi Sodhana assentades. Així ens la tornem a practicar aquesta setmana, on sentirem les cames entrellaçades, creuades. Si algú ha de repenjar l'esquena a la paret, ho fa. Ens assentem amb un coixí. De vegades el coixí, això no ho vàrem dir, crec, depèn de les persones, va bé fer un coixí que pugui tindre un angle, perquè si té un angle, aquest coixí, fa que la meva pelvis hi hagi un moviment, que la meva columna estigui més recta. Hi ha persones que els hi va bé el coixí completament pla. Bueno, és un descobrir-nos a veure com estem més còmodes, més alt, més baix. Observeu un petit detall, porteu les mans als genolls abans d'anar a la pràctica de Nadi Sodhana i de vegades, si jo tiro el pes uns mil·límetres més endavant, observa què li passa als teus genolls. Es genera molta pressió. Ara, si tires el pes cap enrere, descarregues el pes dels teus genolls. Llavors, tu has de trobar aquest balanceig. Com és la postura? És un descobrir l'asana de meditació, és un anar descobrint. Des d'aquí et convido. Coneixeu ja la pràctica, dit índex i dit cor a l'entreseia. El dit colze s'apropa al pit. El colze no està amunt perquè se carrega l'espatlla. Baixa i s'apropa al pit i es tanca. Aquí tens la mà esquerra com a punt d'apoyo si ho necessites. Tens el dit polze per tapar la fosa nasal dreta i comencem sempre per l'esquerra. A no ser que es digui el contrari, per alguna cosa molt en concret, sempre dit polze tapa la fosa nasal dreta, inspiro per l'esquerra. El dit anular tapa l'esquerra, exhalo per la dreta. Tornaré a inhalar per la dreta amb la mateixa proporció i exhalaré per l'esquerra, o sigui, esquerra, dreta, dreta, esquerra, esquerra, dreta, dreta, esquerra. Proporcional. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Si en el teu cas t'és fàcil, vas augmentant. 6. Si t'és fàcil, vas augmentant. 7. Si t'és fàcil, vas augmentant fins a 10.
quan hauràs exhalat per última vegada per la fosa nasal esquerra, observaràs la respiració a través de les dues fosses nasals. Qui vulgui fer una pràctica de relaxació s'estira, qui vulgui mantenir-se en una postura de meditació, es manté en postura de meditació. Observa com al respirar per les dues fosses nasals sents l'aire fresc a l'entreceia, els ulls suaument tancats, ventiles, aireges. Aquesta pràctica, més endavant, veurem, però feta amb constància, inclús hi ha textos que parlen que si la fas durant un temps llarg, 4 cops diaris, tens aquest compromís, que permet tindre un cos increïblement saludable, perquè a nivell energètic, el cos energètic, fa que molts meridians s'equilibrin. Ara vull que observis, si has escollit el terra, fantàstic, si has escollit assentada, fantàstic, que sentis el contacte del teu cos amb el terra. Si estàs assentada, et convido que ajuntis el dit índex i el dit polze en una mudra. Ja hem vist la força que tenen les mudres, igual algú ho ha descobert, d'altres ho descobrirem més endavant, algun dia. Però té un sentit que tu juntis els dits. De la mateixa manera que té un sentit que si els palmells de les mans estan en contacte amb els genolls, la pràctica de meditació és més cap al nucli, si els palmells de les mans miren més cap al cel, és més connexió amb l'univers, no? És més d'obertura. Un és més de recolliment i l'altre és més d'obertura. I aquest simple gest, aquest mudra, Chin o Jan mudra, la pràctica, a nivell subtil, canvia. Però no és tan important el que et diuen els textos, sinó el que tu pots percebre, l'obrir-te a descobrir. La resta, tot bé, tot en ordre. Sent l'arrelament, sent el contacte del cos amb la terra, sent la verticalitat de la columna. Repassant el teu cos es va ordenant. És com si de cop i volta fessis consciència i pum, les cervicals van més enrere, les espatlles es relaxen, quan portes consciència a les espatlles, igual el balanceig, pots balancejar el teu cos i trobar aquest punt on sents que hi ha zero esforç, on no hi ha pressió ni als genolls ni carregues espatlles, on et permet relaxar la boca, la cara, els ulls, i on fas consciència a la part frontal del teu cos, fas consciència a la part posterior del teu cos, fas consciència al costat dret, fas consciència al costat esquerre, fas consciència de tot el teu cos. Sents la verticalitat de la columna, els braços, les mans, el cap. Com aquesta planta, aquest arbre que va a buscar ben arrelada la llum, cap dalt al cel. I t'obres simplement a les sensacions. És una pràctica molt bonica, el fet de no rebutjar-les, no abraçar-te a elles, no aferrar-te, simplement deixar que s'expressin les coses que es volen expressar. Normalment, quan s'expressa una sensació, si és intensa, el que busquem és reprimir-la perquè no la volem sentir. I aquí la invitació és que la transitis conscientment i que la respiris. És obrir-te a viure aquella experiència. Una cosa és reprimir-la, l'altra obrir-te a que s'expressi. Quan obres l'experiència de sentir sensacions, de vegades hi ha sensacions que han quedat encallades, que es poden expressar en aquest moment present.
coses que estan aquí encallades que ara permets que s'expressin. Això és superbonic. I no es tracta d'entrar en un espai que també és el resultat de permetre que això pugui passar. Llavors, deixa que s'expressi tot el que es vol expressar en aquest moment. Obrir-te al sentir les sensacions i què passa, no? I algunes que estan tan encallades que sents que hi ha una pressió, un nus, que està aquí present i encara no, el sistema no ha madurat lo suficient perquè es pugui desencallar. Almenys en el meu cas puc percebre diferents nusos. No m'aferro, no rebutjo, simplement m'obro el sentir. I m'obro a sentir diferents parts del cos, com les cames, els peus i les cames. Aquesta base, aquest triangle. On estic apoyada? Els isquios, pubis, sacre, natges, pelvis. I me'n vaig a l'abdomen. Sento igual la respiració. Igual sento moviment en aquest espai. No ho jutjo, no ho analitzo. No, ho sento, ho transito. Ho respiro. Caixa toràcica, pit, pulmons, a les espatlles és increïble. En el meu cas és portar la consciència a les espatlles i és com un glaçó al mig del sol que es desfà. Hi ha tot de bloquejos i tensions que es descarreguen. Un espai increïble també és el contacte de les mans als genolls i mans. Arriba un moment que no saps percebre on comença el genoll, on acaben les mans, comença els genolls. A través del tacte i el contacte, la consciència en aquest espai fa que uneixi la consciència, com més consciència, més unió. Sents l'esquena, el cap, columna. Sents la quietud del cos, com una sola unitat, tot el cos i la seva quietud. Encara que sorgeixi una picor, la necessitat de moure el cos, observa-ho, transita aquella sensació sense moure't si és possible. Si no, no reprimeixis tampoc. Però si és possible, et repeteixes a tu mateixa. No em mouré durant la pràctica. Mantindré quieta, durant la pràctica. Es pot experimentar de vegades la sensació de que el cos és com si desaparegués. I la presència es desplaça a la respiració. El protagonisme ara la té la respiració ja. Des de la quietud física, el moviment subtil de la respiració. Permetre que la respiració sigui tal com és. No rebutjo, no m'hi aferro. Seguiràs observant la respiració fins que de vegades la respiració es va quietant. Com més s'aquieta la respiració, més presència sorgeix. I aquí et pots mantenir simplement amb la respiració si tu vols. Cada inhalació i cada exhalació.
Sent conscient de la respiració, portaràs l'atenció al teu cos una altra vegada. Aquest espai que hi ha davant dels ulls tancats, pots visualitzar un punt de llum, la flama d'una espelma, o simplement desplaçar-hi la consciència. I buidarem tot l'aire dels pulmons, allargarem la respiració de forma voluntària i mantenint la consciència en aquest espai cantarem el mantra Om 3 vegades. Buidem, buidem, buidem per inhalar. Mica en mica anireu sentint el cos, els estímuls del món que ens envolta i anirem fent els moviments necessaris per estirar les cames. De vegades fa falta un espai per estirar les cames, sentir-nos. Hari Om Tat Sat. Gràcies per compartir, ens deixem escoltar un moment els efectes de la pràctica.